presidenta del Catalan Institute. I només m'agradaria començar i agrair a la Cèlia que s'encarregués d'aquest projecte del centenari. La veritat és que vam tenir molta sort de tenir la Cèlia Novis, productora, directora, periodista, que ha fet projectes tant als Estats Units com a Catalunya, molt xulos, i ja en parlarem. I bé, només dir-vos que vam realitzar aquest vídeo en un context de pandèmia, en el que no ens podíem reunir com a comunitat en persona, i aleshores vam tenir la sort de poder revisitar i de recopilar la història del Catalan Institute. I res més, vull dir, durant la xerrada podeu fer preguntes a través del xat. Al final d'aquesta xerrada teniu la sort de tenir uns quants expresidents del Catalan Institute o del Friends of Catalonia que ens explicaran una mica la història del seu mandat. I res més. Gràcies, Marc. Et passo la paraula. Gràcies per fer-ho possible, Marc. Thank you so much. I espero que us agradi el que parlem. Gràcies a vosaltres, home, és un plaer. A més, no només és un plaer per la meva vinculació amb el Catalan Institute, sinó també perquè, home, amb la Cèlia ens coneixem. Tenim moltes batalletes per explicar, no les explicarem avui, però sí que em fa molta il·lusió poder-la saludar des de Barcelona, 4 i 5 hora de Nova York, crec que són les 9 i 5 a Barcelona, aquesta diferència horària, que nosaltres ja hem canviat l'hora i vosaltres encara no. I res, ja la Mireia ha presentat molt bé la Cèlia, guionista, directora de moltes coses, especialment documentals, i de fet fa molts anys que es dedica a estar molt ficada amb el tema documental, però també oberta a altres històries que comentarem. I, més que res, per trencar una miqueta el gel i també perquè la gent et pugui conèixer una mica, no? Què és el que et va portar a Nova York? Aquesta vinculació que tens tu amb la ciutat de Nova York? Jo volia viure l'experiència de viure a Nova York. De fet, un dels projectes, diguéssim, més personals, que és un guió de ficció per a una pel·lícula que estic ara escrivint, acabant, vaig començar fa molts anys, passava a Nova York i no havia estat mai. O sigui que Nova York era com una cosa que jo tenia allà, una espineta, havia de viure aquella experiència i, es va juntar una sèrie de situacions que, per exemple, la crisi d'Espanya, la crisi del 2008, el 2010 encara era molt difícil dedicar-se com a periodista o a guionista i tal, era molt difícil. I vaig dir, doncs ara és la meva, i vaig anar a Nova York a veure què tal, a viure una mica. Vaig anar per uns mesos, com sempre ens passa a tots, i vaig quedar 5 anys. Llavors, molt contenta, molt feliç. Ha estat una de les èpoques més importants de la meva vida, sense cap dubte. He millorat molt com a professional i com a persona, espero. O sigui que a Nova York, sí, em va dur l'aventura, la curiositat i el meu amor per aquella ciutat que no havia estat mai, però tinc ganes de conèixer. És curiós perquè són coses que segur que molta de la gent que ens veu hi connecta, perquè molts dels que hem vingut a Nova York hem tingut una mica aquesta experiència, les ganes de buscar coses noves, noves experiències, i també em pregunto si molts dels primers catalans que varen venir a aquestes terres no també connectarien molt amb aquesta idea, de dir anem a buscar noves oportunitats, anem a explorar nous mons, i tu que precisament t'has dedicat, especialment en aquests últims 5 anys de la teva vida, a estudiar precisament aquests moviments migratoris, especialment entre Europa i aquí als Estats Units. Com és aquest interès? D'on et va venir aquest interès per investigar una miqueta com és la gent que s'interessa a venir als Estats Units? A mi em va agafar una mica per sorpresa, la veritat. O sigui, a veure, sí que és veritat que jo he tingut sempre un interès per els moviments migratoris, per la història, lògicament, clar. Però sí que és cert que quan vaig estar allà a Nova York i al principi de tot, com tots hem fet, em costava moltíssim arribar a final de mes, en plan havia de treballar de babysitter, de que sortís, de traductora, etcètera.
vaig arribar a un lloc que es diu La Nacional, que és un lloc que imagino que molta gent coneix, almenys de la comunitat d'espanyols a Nova York, catalans. I vaig arribar per casualitat allà i em vaig adonar que era un lloc molt important pels immigrants i em vaig involucrar moltíssim a investigar aquestes vides i com bé dius tu, Marc, sí que és cert que vaig veure com moltes coses en comú, perquè emigrar al cap i a la fi sempre és igual, tot i que les situacions són diferents, evidentment, els catalans que van emigrar ho van fer en unes condicions diferents a les nostres, les d'ara, però sí que és veritat que el fet el risc, l'aventura i a vegades la necessitat és el que ha mogut sempre tots els migrants, no? Tot i que els catalans, molts cops, els catalans que van arribar fa 150 anys van viure dues guerres, la guerra de Cuba, la guerra d'Espanya, la Guerra Civil Espanyola. Després també van viure uns canvis a la ciutat de Nova York molt bèsties, com la Gran Depressió, després als anys 70, anys 60, tot això que és diferent a la Nova York d'ara i a l'Espanya d'ara, tot i que ara podem dir que estem vivint un moment també bastant especial que imagino que haurem d'integrar a les futures biografies, perquè una pandèmia també, tot i que també la van viure ells fa 100 anys també, però que ara, no sé, podem incloure això també. Vaya 100 anys, no? Un nou capítol dels catalans que viuen aquí als Estats Units. M'agradaria, segurament, sabeu que el Catalan Institute va treure aquest vídeo commemoratiu del centenari i m'agradaria que en parléssim una miqueta més en detall i com que potser crec que o potser no el teniu fresc o inclús algú encara no l'ha vist, m'agradaria que el veiéssim junts. Aleshores, aplicarem aquesta tecnologia del Zoom, que a veure si funciona, compartiré la meva pantalla amb vosaltres i espero que funcionarà i que ho podreu veure i disfrutar tots junts. Aleshores, farem, a veure, aquells moments... Vale, no sé si veieu la meva pantalla ja. D'acord. At the beginning of the 20th century, New York City was the world's melting pot, where people representing ethnic groups, cultures, and languages from around the world coexisted. A wave of Catalans had come from Cuba after the Spanish-American War. Others had come directly from Catalonia to start transatlantic trade and pursue a new life. It was not until the Roaring '20s that we decided to organize to survive and not fade into this immense ocean that is New York. We spoke Catalan. We shared our longing for our land. And we were actively involved with the political and social aspirations of our people across the Atlantic. We wanted to explain to the world our democratic ideals, our culture, and our traditions. I am a Catalan. Catalonia has had the first parliament much before England. As the years passed, we called ourselves the Catalan Institute of America, an authentic Catalan corner of New York City, with our doors open to both Catalans and Americans in love with our language and culture. Vaig fer un viatge a Barcelona i va ser un amor a primera vista. Hi havia moltes coses en comú amb Nova York i com a novaiorquesa m'hi sentia completament involucrada. En el meu cas vaig venir aquí endut per l'activitat científica, la carrera científica. Ja sabia de catalans que estaven als Estats Units i que estaven al nord-est i a Nova York específicament. La cerca de gent del teu lloc, de la teva terra, de la teva ona, de la teva parla, és un impuls molt fort que els humans tenim. Les festes és un gran aglutinador
i una gran oportunitat per celebrar tot això que té valor i que l'Institut cultiva. La cultura catalana és una cultura minoritària, per tant s'ha de preservar de les majories, per tant és fantàstic poder tenir aquesta estructura que és el Català Institut per posar la meva filla en contacte i conèixer altres nens i parlar català i que no es perdi la llengua, sobretot. Sense excloure la gent de parla anglesa, però fent-los partícips i mantenir el sentiment de les tradicions pels nens catalans. Reunir tota aquesta gent per fer cagar un tronc em sembla molt xulo. A Nova York, saps, al Lexington Avenue, em sembla molt xulo. Recordar les teves arrels, recordar com emfatitzar una mica la teva identitat és important, sense aferrar-t'hi i deixant que Nova York se t'emporti també. In 2020, we celebrate a century of life in this amazing city that has always welcomed us so warmly. Jo crec que tenim per 100 anys i 200. Si el planeta continua. Si el planeta continua, aquesta és la gran... Tal qual. Aquesta és la gran pregunta, no? De veure si continuarà, especialment en un any tan complicat com el que dèiem, no? Però és molt bonic el missatge, precisament, no? I aquesta gent que ho destaca, gent que ha estat en contacte amb el que és el català. Okay, Peloton, who's ready to work? Perdoneu, Kendall's 30-minute pop ride. This should be fun. Get at-home motivation anytime you want it. We are climbing through this forest. YouTube. Disculpeu. Ara, doncs és molt bonic això, no? Aquesta sensació d'estar lluny de casa teva, però en el fons busques aquesta connexió amb el que has deixat endarrere, no? I no sé si tu has tingut una mica aquesta experiència també a l'hora d'investigar, a l'hora de tractar els immigrants a Nova York, si mantenen aquesta mena de relació amb la seva terra de casa. Home, la nostàlgia sempre hi és, no? Tot i que, doncs, per exemple, Nova York és una ciutat tan exciting, no? Que t'ofereix tant i és tan impressionant. Al principi i al final se t'emporta molt, és veritat, i és fantàstic, però és normal que molts cops la nostàlgia ve a visitar-te i es queda, no? I en el meu cas, jo vaig estar només 5 anys, ara tinc nostàlgia de Nova York, és la meva segona casa i és com em passa el mateix, però imagina la gent que porta, en el cas dels immigrants, que vaig estudiar amb més calma i tal, immigrants que van fugir d'una Catalunya conflictiva dins de la Guerra Civil i tal, i que no van poder tornar, que es van exiliar i tal. Imagineu també la sensació de nostàlgia i de patiment i de no saber a vegades tampoc què passava amb les seves famílies i tal. Vull dir, migrar, la sensació de migrar i això, doncs la nostàlgia pot ser semblant, però clar, les situacions són diferents, no? Sí, molts cops m'he preguntat això i és bastant... Una de les dates que ressaltes en el vídeo, i de fet és la data que el Catalan Institute volia celebrar l'any passat, i de fet, si us hi fixeu, 14 de març, fa una setmana, es va celebrar els 101 anys d'aquesta data, el 14 de març del 1920. Què va passar en aquesta data? Es va inaugurar, d'alguna manera els catalans es van associar de manera més oficial, tot i que ja portaven mínim 70 anys associant-se, perquè els catalans van arribar a Nova York a finals o mitjans del segle XIX, l'última part, diguéssim, del segle XIX, van arribar via Cuba i via Catalunya, clar, i llavors, doncs, clar, s'anaven associant. De fet, ja, doncs, imagino que molts sabeu també que hi havia una revista que es deia La Llumanera, que va estar 7 anys, diguéssim, activa a Nova York, que era en català directament, no? I molts catalans eren comerciants que buscaven fer les Amèriques, però molts cops també van fugir de la guerra de Cuba després i tal, i molts cops arribaven també de Cuba arribaven a Tampa, que també, no sé si això es coneix gaire, però Tampa va ser durant molts anys la capital mundial del tabac
i molts catalans arribaven a Tampa, que està a Florida, i van ser amos de fàbriques de tabac, no? Llavors molts es van quedar allà, van fer molts diners, tot i que després la Gran Depressió, evidentment, va acabar amb això, i molts van emigrar a Nova York. I llavors, doncs, clar, com diguéssim, el tarannà català és molt del comerç i d'associar-se i tal, doncs sempre s'estaven associant i ajudant, sí que és veritat. Era una comunitat petita però ben avinguda, tot i que després també hi havia, sobretot en un conflicte tan bèstia com la Guerra Civil, sí que van haver alguns malentesos o alguns moments una mica més delicats, diguéssim, però bueno. Llavors, el 20 és quan es van associar, diguéssim, de manera més formal, no? I de fet, a la festa d'inauguració va estar Xavier Cugat, com a violinista, que és com va començar i tal, i es van associar i a partir d'allà van fer la seva, diguéssim. Després sí que és veritat que van canviar de nom i es van dir el Casal Català, es van, diguéssim, moure, estic fent move en anglès, es van traslladar a la seu de la Nacional, que està a la 14, al 239 de la 14, es van instal·lar allà, també estava abans la Casa Balear, també estava allà, vull dir que es van associar i van anar ajudant-se, van estar allà a la seu aquesta, van lluitar moltíssim també a favor del costat republicà. Després també als anys 40 el polític Carles Pissunyer també va anar allà a fer un discurs superimportant que el va donar també allà a la seu del Casal Català. Vull dir que no paraven, molt actius, molt implicats políticament parlant, lògicament, era una època molt intensa. I també feia moltes coses també amb la resta diguéssim, amb la comunitat espanyola, amb els bascos, amb els asturians, amb els gallecs, també, que cadascú tenia les seves cases, això és molt interessant, perquè cadascú mantenia les seves cases, no la casa gallega, la casa de tal, però després sí que també feien coses junts, però també mantenien les seves cases, que d'alguna manera era el lloc per continuar parlant el català, anar a cases catalans, i transmetre una mica les tradicions i la cultura catalana a les noves generacions, una mica protegir-se per sobreviure a una ciutat com a Nova York, també. Has mencionat el cas de la Llumenera i em fa gràcia perquè jo no tinc molts llibres a casa meva, més que res perquè després de 5 trasllats he perdut ja moltes coses, però un dels llibres que sí que conservo és aquest, que és el del periodista Lluís Costa, i que precisament explica això, quina funció tenia la Llumenera de Nova York i a més il·lustrada amb diferents exemplars. És un llibre bastant xulo i l'he estat remenant aquest matí, més que res per això, aquesta mena d'atac de nostàlgia i més que res una prova d'això que deies tu ara, la inquietud dels catalans i de les ganes de fer coses. I no sé si, tampoc cal el cas concret, però si la Llumenera servia una miqueta d'això, d'organització i una veu en comú, no només per als catalans de Nova York, sinó també els catalans de Catalunya. Sí, jo en la meva recerca sobre els immigrants, això sí que vaig estar molt... m'endinsava en la Llumenera perquè és molt... i amb altres diaris també, com la premsa i tal, però la Llumenera era molt interessant perquè, a més, hi havia com molt... té molt encant, perquè hi havia un dibuixant, que no recordo ara, sé que Cuyàs va ser el fundador, que era un escriptor, però hi havia un dibuixant... Sí, que ara tampoc recordaré el nom, però que sí que l'he llegit abans, sí. Però per això hi havia com... Si algú el té al cap, segur que pel xat ens podrà dir el nom d'aquesta persona. Però per això també, d'alguna manera, es cuidava molt els dibuixos i tal, és molt xulo. I també era una revista també on s'informava la gent, els catalans que volien emigrar, que es podien trobar. I a mi em va fer molta gràcia, no recordo exactament, perquè fa d'això potser 5 anys, un article que deia no vingueu, no us penseu que això era en plan catalans, no vingueu, i em va fer moltíssima gràcia perquè deia, ostres, estan sent superhonestos, al cap i a la fi, no? En plan, no vingueu... També, que hi ha molta gent que ens ho demana i hem de fer el paper
Clar, Veu? Que és el clar. I això en el 1874, que era, que va ser el primer exemplar, sortia ja dient, en plan, a veure, no us penseu que tot això és joia, no? Exacte. Però bueno, i això, d'alguna manera, doncs sí que és veritat que feia una mica informava els catalans de Catalunya, diguéssim, que si volien emigrar informaven què és el que passava, i també hi havia molts anuncis de comerciants catalans a Nova York, per si algú volia anar a comprar botifarres de Vic, sabien on podien trobar-les a Nova York, no? O si, jo què sé, qualsevol cosa. Portar, doncs, bueno, més que res, era com una espècie d'unió entre la comunitat catalana allà. Felip Cusacs ens xiven la Merian, que sempre sabia que tindria la neurona allà a punt per... Bien. Això està bé, això està bé. No sé si, precisament fent aquesta recerca, et va costar molt entre la paperassa seguir una miqueta el fil dels catalans als Estats Units. Creus que s'ha fet una bona tasca de preservació o creus que realment hi ha molta cosa que ha desaparegut i que no coneixem? La veritat és que sí, és una de les coses que més m'ha sobtat, perquè d'altres comunitats sí que et trobes molt, els irlandesos, italians, vull dir, s'ha preservat molt, també d'alguna manera el nostre, diguéssim, vull dir, tots coneixem pel·lícules com El Padrino i tal, vull dir, The Godfather i tot això, vull dir que d'alguna manera a través de la literatura, el cinema i això sí que s'ha preservat el que altres cultures han fet allà, però els catalans eren molt, molt minoritaris i jo, que també he abarcat altres, diguéssim, comunitats de l'estat espanyol, m'ha costat moltíssim trobar petites joies, no? I també em costava situar-los perquè com anaven canviant de nom, això m'ha passat amb tot, també amb la comunitat espanyola, diguéssim, la pel·lícula, aquest últim documental que he fet, aquest últim documental que he fet, que és més així com més generalitzat i tot això, també m'ha sobtat molt que també anaven canviant de nom. I ara mateix la seu estava aquí i l'altre dia estava allà. I era com... Això m'ha passat també amb els catalans. I era com, a veure, com que no es posaven... S'ajudaven i tot això i s'associaven. Hi havia una voluntat real d'establir relacions i tot això, però molts cops no eren molt clars. No sé si també per la pròpia Nova York, que també muta molt, és una ciutat que és molt, que sempre, imagineu, en 150 anys el que ha passat allà, ha passat tot, doncs també potser té a veure amb Nova York, però això és el que d'alguna manera m'ha dificultat molt trobar informació, perquè he anat a biblioteques, a arxius i tot això, i molts cops anava amb un nom, per exemple, imagineu, amb el Casal Català, i sí que trobaves algunes coses, però veies que no coincidia amb altres que tu sabies que existien ja i de sobte creaven una nova, diguéssim, associació per a alguna cosa concret, com per exemple el comitè antifeixista contra Franco i tal, i de sobte apareixien i desapareixien i era com... Això d'alguna manera dificultava. I bueno, i clar, i a vegades també crec que no... A vegades no... El no preservar és també una mica d'ignorància, no saber donar un valor real, que ara potser ho veiem, i dèiem, ostres, com és que això no es va cuidar, no? Això també és més fàcil, no? Un cop veus el valor del que havies tingut, és quan dius, però potser en el moment és com a vegades el típic, estàs a casa i dius, aquesta llibreta... I després dius, aquesta llibreta tenia aquelles anotacions històriques? Bé, jo en el meu cas no, però vull dir... Però sí, però a vegades llancem coses que dius, ostres... I tornant, perdoneu, però tornant a la Nacional, que és un lloc que conec molt i tal, doncs el dia que la vaig conèixer, diguéssim, i vaig endinsar-me una mica en la història d'aquell edifici, vaig veure que hi havia moltíssimes caixes allà al rooftop, a l'àtic, tancades, i el director, el Robert, li vaig dir, això que teniu aquí, què és? Ah, no, això... En plan, com dient, la propera, diguéssim... Allò, spring cleaning, no?
ho fem, no? I dic, bueno, i què hi ha? Diu, bueno, això és que són coses molt antigues, no sé què, i clar, li vaig demanar, sisplau, si em deixava, si podia mirar-les i tal, les vaig obrir i hi havia unes joies, bueno, joies, per mi joies, no? Clar, era tot membership cards de gent de 100 anys, o que feia 100 anys que havien estat membres d'aquell lloc. Bueno, unes coses que dic, però per què no feu això? Per què no ho doneu a un museu i tal? Però és que això només ocupa espai, estava ple de pols i tal, dic, però ho voleu llançar, en sèrio? Clar, llavors, bueno, vaig fer el que vaig poder per intentar salvar algunes coses i fer el documental, no? Però vull posar això com a exemple de dir, això fa 100 anys i de fet hi ha també com moltes, diguéssim, moltes rumors, no?, de que han desaparegut joies reals, no?, com que hi havia un Sorolla i que algú va dir això fora. Vull dir, coses que dius, clar, s'ha fet neteja perquè tal i perquè no hi ha espai i se'n va, les joies històriques se'n van a les escombraries. Tot això que diu la Cèlia, per als que no ho sapigueu, de fet, forma part d'aquest documental que es diu Once Upon a Place, i que de fet jo vaig conèixer que estaves treballant amb aquest documental i precisament, bàsicament es veuen aquestes fitxes. Tu realment has fet una feina d'arqueòloga i has realment aconseguit reconstruir una miqueta la història de la comunitat espanyola i tot al voltant de la Nacional, que sí que és aquest edifici tan històric del que havia sigut el Little Spain. Això mateix. Explica una miqueta, ja has explicat bastants detalls, però si vols explicar una miqueta més d'aquest documental i sobretot la bona notícia que molt aviat el podrem veure. Sí, bueno, bàsicament és la història d'aquest edifici que té més de 150 anys i que explica la història en primera persona. Jo li poso veu, una mica el personalitzo, i ell parla en primera persona, ella, perquè és una dona, és la Nacional, doncs dic, mira, seràs una dona. I és com la mare que, d'alguna manera, arribaven als... És que, bàsicament, els que coneixeu Nova York sabeu que la 14 acaba al Hudson. Està entre el Hudson i el East River, però vull dir que la Nacional està més al West Side, no? I allà hi havia un pier, que encara hi és, però no sé si està actiu o no, però arribaven els vaixells d'Espanya, no? I llavors els immigrants arribaven, doncs imagineu, no? En plan, molts cops gent que no tenia estudis, que no tenia diners, molt atemorida, no? Molt a veure què em trobaré aquí. Arribaven aquella en Nova York. Clar, que nosaltres ara ja l'hem vist amb 50.000 pel·lícules i 50.000 coses, però imagineu uns immigrants als anys 30 i si fugien encara d'una guerra i tal, doncs la por que tenien no vegis, no? Llavors arribaven allà i només s'havien de caminar com 3 o 4 blocs i ja estaven allà, no? Ja sabien que hi havia un lloc, un edifici on hi havia gent que els cuidava i que els ajudaria, no? D'alguna manera parlaven el seu idioma, els deien quines portes picar per aconseguir papers, diners, lògicament, menjar. Molts cops arribaven i es quedaven a dormir. La Nacional té algunes habitacions, encara estan actives, i es quedaven allà a dormir i si no podien pagar un dinar els donaven de menjar i no ho pagaven. Vull dir, realment va ser molt important, no? I bàsicament el documental parla d'això, no? La història d'aquell edifici que viu, el que us he comentat abans, no? Diguéssim, els moments durs de Nova York, però també els moments durs d'Espanya, no? D'alguna manera, la gent havia de lidiar constantment amb el que estava passant, el que estava vivint i patint com a immigrant a una ciutat com a Nova York, amb totes les seves pujades i baixades i tal, i també està pendent del que estava passant a Espanya, que han estat també 150 anys tela també, molt intensos també històricament, no? Llavors, va ser clau aquell edifici, és molt interessant perquè inclús, veus, podries explicar la història d'Espanya quasi bé, no? Centrant-te en aquell edifici, perquè veies com la gent també s'ajudava, després amb el tema de la Guerra Civil va haver alguns moments difícils, hi havia gent, diguéssim, a favor de Franco, hi havia gent en contra de Franco, llavors a la 14 hi havia també conflictes per això, hi havia una casa molt important allà, la Casa Moneo, que era un lloc on venien queviures molt important,
després es va saber que recolzava Franco, llavors li van fer piquetes i no sé què, boicot i tal. Vull dir, és molt, molt interessant veure com tot es traslladava allà, no? I després sí que és cert que un cop ja va acabar la guerra i tal, també s'ha de dir que la Nacional i la gran majoria dels espanyols emigrats eren republicans, la gran majoria, però hi havia també gent que recolzava a Franco, no? Llavors, també veus que després, un cop ja va passar la Guerra Civil i tot això, doncs anaven a comprar igual, no? Perquè volien el bacallà, volien no sé què, i anaven i deien en plan, bueno, mira, som immigrants al cap i a la fi i d'alguna manera mantenien les relacions també, tot i ser de diferents pensaments polítics. És molt interessant. La veritat és que em va sobtar molt veure com coses tan actuals també, no? Que dius, la història al cap i a la fi és com molt circular i és molt interessant, molt interessant. No sé si t'he contestat la pregunta, perquè jo em poso a parlar d'això. Has contestat, a més que ens fas entrar moltes ganes de veure el documental i, corregeix-me si m'equivoco, però crec que el 10 d'abril s'estrena a Barcelona. Sí, s'estrena a un festival que es diu Impacte, el Festival de Cinema de Drets Humans de Catalunya. S'estrena a Barcelona, a Girona, a Lleida també i no me'n recordo. O sigui, és com a 4 cinemes a la vegada de Catalunya. Molt bé. I després a Manhattan, al Manhattan Film Festival, que s'havia d'haver estrenat fa un any, però no sé si sabeu que hi ha hagut una pandèmia. No sé, però bueno, tot aquest any ens l'hem saltat d'alguna manera. Llavors, serà al juny al Manhattan Film Festival. Hi ha un altre festival de Madrid també. Ara comença a caminar, tot i que la pel·lícula ha estat un any al calaix, però ara comença a caminar i esperem que comenci, que doni una mica de guerra, perquè clar, ha costat molt fer-la. Molt bé, perfecte. Doncs sí, amb moltes ganes l'anirem a veure. I recordem, més que res, si teniu preguntes o qualsevol història relacionada amb la Cèlia, la seva feina com a documentalista o qualsevol història, ens les podeu fer arribar a través del xat. I, com dèiem al principi, tenim també alguns expresidents que estan aquí escoltant pendents de nosaltres i que crec que també ens poden donar una miqueta de llum del que ha sigut el casal català en aquestes últimes dècades. Més que res, la Cèlia ens parlava molt d'aquesta, de la història, de la creació, una miqueta o diguéssim de l'organització del casal català, que ha tingut molts noms. El coneixem ara com el Catalan Institute of America, però n'ha tingut molts. I precisament m'agradaria donar la veu al Daniel Parcerisses, a qui demano que, si pot, es desmutegi, que va ser el president del Catalan Institute abans de la Mireia del 2016 al 2020, si no recordo malament, i va ser una miqueta qui va portar el timó qui va donar la idea del vídeo i d'aquí que el puguem disfrutar, aquesta peça que ha fet la Cèlia. I precisament, Daniel, et volia preguntar com va sortir aquesta idea de fer el vídeo. Hola, bona tarda i gràcies, Cèlia, per totes les explicacions. I és un plaer conèixer-te en persona, perquè no... en persona, en vídeo, perquè no havíem parlat. Però la idea va sorgir, de fet, perquè vam estar durant bastant de temps aquí al Catalan Institute, diria que els últims, abans de la pandèmia, dos anys, més o menys, el 19 i 20, pensant en què podíem fer, quin tipus d'activitats podíem fer per fer més caliu, fer més networking, fer un esdeveniment que fos gran, que celebrés, la feina que estem fent cada dia i que també ens servís per recaptar fons per l'organització. I vam arribar a la idea de fer una mena de gala, una cosa que seria com un gran esdeveniment, una nit allò de vestir-se bé i de fer fer una mena d'Oscars catalans, alguna cosa així, i fer el repartiment de premis, i fer una cosa que fos realment una festa, sense cap altra connotació diferent de, per exemple, quan celebrem el Sant Jordi o de quan celebrem Sant Joan, que estem celebrant alguna cosa concreta, sinó que realment fos una festa pel fet de fer una festa, per celebrar-nos a nosaltres mateixos i celebrar aquesta comunitat catalana. I llavors vam pensar més enllà de com seria i què faríem i quin tipus
de premis atorgaríem i d'exactament quan cobraríem per l'entrada per poder recaptar diners. I més enllà de tot això, una de les coses que vam pensar va ser que seria maco fer com un vídeo de promoció i que fos una cosa que expliqués una mica la història o el rol del Catalan Institute. I ho vam deixar així com una mica en genèric, sense acabar de precisar res. I aleshores, no sé si va ser tu, Marc, o ben bé d'on va sortir, algú va dir, ostres, hi ha aquesta persona, la Cèlia, que està fent aquest documental, que té molt de fons documental i que ja ha fet molta de la recerca sobre el que és, no sobre el Catalan Institute en si, sinó sobre tota la història de la presència catalana a Nova York. I potser es podria compaginar això i fer alguna cosa així. I a més, el 2020 resulta que és el centenari de la primera organització de catalans de la qual tenim constància. Amb la qual vam pensar, mira, nosaltres ens podem autoacreditar com a hereus d'aquesta organització, d'alguna manera, i celebrar el nostre centenari, per bé que el Catalan Institute com a tal no té 100 anys, però vam pensar, podem aprofitar que nosaltres realment som l'organització de catalans a Nova York que hi ha avui dia l'any 2020, no era? I aprofitem per fer aquest centenari i per muntar tota la gala una mica amb l'excusa que estem celebrant el centenari de la presència catalana a Nova York. I bé, així va ser com vam acabar amb aquest vídeo, que també va fer tot aquest repàs històric de la presència catalana, acabant amb el que realment fem avui dia, i es veu en el vídeo, el cagatió i la gent que parla una mica de com fem Caliu i la comunitat que intentem crear aquí a Nova York. I un cop vam tenir el vídeo fet, patapam, Cèlia, sí que ens n'havíem adonat que hi ha hagut una pandèmia i no vam poder fer el que era la gala, el que era la celebració que teníem prevista. Però bé, tanmateix vam decidir que valia la pena promocionar-lo igualment i no guardar-lo al calaix per un altre dia, perquè tampoc sabem quan ho podrem fer. I que, en fi, que és un material que està bé que nosaltres el tinguem i que el puguem anar fent servir de tant en tant per donar a conèixer la història de la presència catalana i el rol que té el Català Institut avui dia. I, per tant, és un petit documental que a mi m'agrada molt, la veritat. Trobo que és curt, és alegre i realment, pam, t'explica de forma molt exacta tot aquell missatge que nosaltres volíem transmetre. I bé, crec que és un material que perviurà i que podrem fer servir en el temps, també. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Daniel, per la teva intervenció i res, doncs, és possible que els catalans que vivim a Nova York, durant el teu mandat, i de fet segueixes vinculat al Catalan Institute, vol dir que no has desaparegut del mapa, però que gràcies a gent com vosaltres podem fer aquestes celebracions. M'agradaria donar breument pas a la Merian, que crec que vol fer un petit aclariment d'alguna de les coses que hem dit. No, és un aclariment, en fi, perquè jo soc molt gran i he viscut el moment històric dels espanyols al carrer 14. Quan jo era petita, als anys 50, entre la setena i la vuitena del 14 hi havia com 4 restaurants, la bilbaïna, a Corunya, La Corunya, hi havia la Casa Moneo i tot això. O sigui que realment es vivia un ambient al carrer, diguem-ne, a més, de les regions. No hi havia un restaurant català, això sí. Però bueno, només ho volia dir que hi havia molta vida, diguem-ne, es notava la presència espanyola allà, entorn del nacional. I també vas notar aquest moment en què va com dissoldre's aquest bullici, perquè crec que la crisi de la ciutat, el mateix, quan va començar potser a créixer més el tema de la inseguretat. Jo crec que podia passar que s'anaven envellint també. O sigui que, clar, aquests restaurants en realitat no eren els republicans que venien després de la guerra, era la immigració econòmica. I, clar, quan Nova York té el crac econòmic aquell dels 70s, possiblement molta gent d'aquesta va decidir tancar la barraqueta i inclús tornar-se a Espanya. Molt bé, moltíssimes gràcies. Era més aviat del no progressista.
També és cert que als anys 70 va ser una època, com sabeu, no? Tu, Marian, que vivies allà també, vius allà, has viscut tota la vida allà, va haver, com bé saps, era una època de molts problemes de drogues a Nova York, no? Vull dir que hi havia moltes bandes, entre ells, bueno, estaven els italians, els porto-riquenys, no sé què, però bueno, realment hi havia un problema molt greu d'inseguretat. I Little Spain va caure també per això, perquè molts espanyols que estaven allà doncs tenien relacions amb temes de drogues i d'aquests gangs, no? Vull dir que també, evidentment, té a veure amb la ciutat, no? I amb la situació, diguéssim, d'inseguretat de la ciutat, però que també va acabar Little Spain, d'alguna manera va desaparèixer per això també, una mica. Rebobinarem una miqueta, no molt, però també allò que explicàvem, el Casal Català de Nova York ha tingut diferents noms i abans del nom oficial que té ara, el Catalan Institute, havia tingut el nom de Friends of Catalonia. I tenim el plaer de tenir ara amb nosaltres el Miquel Sebastià, que va ser president del Friends of Catalonia del 2002 al 2004. Hola, Miquel, no sé si estàs per aquí, si et pots desmutejar i així et sentim. Escolta, abans de res us vull dir que desafortunadament avui els catalans hem perdut un català il·lustríssim i un gran talent, que és el Pepe Baselga, amb el que jo vaig tindre la sort de viatjar per als Estats Units i durant un mes amb un cotxe, un station wagon. I és una pena grandíssima que l'hagin perdut a lo millor de la seva vida. I d'això m'encanta veure la Marianne Newman, tota la vieja guàrdia, però vieja en el sentit literal de la paraula. Així que records a tots, nens. I res, allò... Està bé que m'ho digui jo, però no sé si està bé que m'ho diguis tu. I tu has dit que eres gran, res. Tu ets com servidor, o sigui que res. Estem a la tercera joventut, no a la segona tercera. Doncs, no, aquells anys eren anys, com us havia dit molt, d'intentar consolidar tot el que fèiem, de posicionar-nos com que hi havia un puesto aquí, saps que si algú tenia a veure a Catalunya estàvem allà, intentàvem, jo també, sabeu que estava de director de la Cambra de Comerç, intentava ficar els meus pinitos des d'allà, de la gent que venia, que per cert hi havia uns exportadors, no recordo com es deien, dos germans d'Olot, que els va agradar molt bé molts anys, perquè venien mares de déus i sants que feien Olot, i els portaven cap allà. No me'n recordo, sensacional, no me'n recordo com es deien els dos germans. Doncs eren anys de consolidar-nos, saps què vull dir? I el que us deia, el que més recordo, de la gent que venia, que es tinguessin en compte, saps? I crec que es va aconseguir. I el que més recordo és com venia el Pasqual Maragall, que tu te'n recordaràs bé, Marian, perquè ell, tot i siguin socialistes, era un enamorat dels Estats Units. I ell veia als Estats Units com l'estructura federal com algo que podia funcionar a Espanya per vertebrar aquesta Espanya diversa. I ell era molt, saps, això ho creia i feia molt de postulat en termes oposeístics. Saps què vull dir? I clar, venien de Nova York potser se l'escoltava més que si ho deia allà, no? Però a més el recordo supercarinyós i tinc un gran record de quan ell va vindre. I res, però escolta, tinc que dir que el que fèiem nosaltres jo crec que té molt més de mèrit el que estan fent ara, perquè és més difícil. Abans no hi havia res. El que estan fent ara, doncs, tots els presidents que hi ha hagut ha sigut sensacional. Jo ho veig, ho vaig seguint, encara que no ho veig. No estic allà tant de temps ara, però fan una feina sensacional i us tinc que felicitar a tots, la Mireia i companyia. Així que res, felicitats i molts records a tots. Molta alegria de veure-vos. Perfecte. Gràcies, Miquel, per compartir aquestes experiències, perquè a mi, els que ens agrada una miqueta la història, també ens fa il·lusió sentir de la gent que ha viscut aquests moments el testimoni directe de com era. Ets un gran diplomàtic. Vols dir de la gent gran, però jo t'entenc. Dels veterans. Una mica és el que som tots. I ara m'agradaria tirar una miqueta encara més enrere amb el temps, perquè crec que tenim aquí el Ferran Royo, que va ser precisament el vicepresident del Friends of Catalonia del 1988 al 2002. I si estàs per aquí, Ferran, si et pots desmutejar. Estàs aquí, no, Ferran? Amics, hola? Hola, Ferran. Hola, macos. Hola. Jo crec que no tinc dret a parlar abans que en Conrad Adillon, perquè ell és el nostre gran pare
tots sabem que ell, des de començament dels 90s, ell és l'autèntic fundador del nou Friends of Catalonia, del pseudo-casal català. Nosaltres ens vam dir Friends of Catalonia perquè no volíem ser un casal que seguís les instruccions i seguís les ordres de Barcelona, sinó que nosaltres érem uns esperits lliures on fèiem el que creiem que es tenia que fer. Però per mi tot va començar amb en Conrad Antillón. I jo cedeixo la paraula primer amb ell. Molt bé, doncs gràcies, Ferran, per les teves paraules. Però després m'agradaria explicar també la meva part de la història. Completament, sí. Doncs anem amb en Conrad, si estàs per aquí, Conrad. Com que tinc les pantalles així, no et veig la cara encara, però si ens pots explicar una miqueta els teus records de la teva presidència com a president del Friends of Catalonia. Bueno, en primer lloc, benvinguts i bon dia. Aquí encara són 3:45 del migdia. No sé si em sentiu. Jo tinc mínima cobertura. Sentim bé, no et preocupis. No sé si em sentiu. Estic aquí a Califòrnia, a Malibu, exactament. He vingut a veure un dels meus fills. Gràcies, Ferran. Estic molt content de veure el Miquel Sebastià, veure la Mariana i la Marta i tots plegats. Em fa molta il·lusió, la veritat, poder, gràcies a aquestes noves tecnologies, poder ser virtualment en qualsevol lloc i estar comunicats. No sé si em sentiu bé. Repeteixo, la cobertura... Sí, la cobertura és molt limitada aquí, no? I a més haig d'anar amb la mascareta perquè si no em fan fora de tot arreu i he anat buscant a veure quin lloc tinc més cobertura perquè estic aquí en un pàrquing a la vora de la platja. Però, bueno, en primer lloc, gràcies per aquesta oportunitat, no? I va ser una experiència, repetint amb el Ferran, va ser una experiència molt maca. Tot va venir arrel, diguem-ne, en realitat va arrencar arrel del Paradís Barcelona, el primer restaurant català que es va obrir, diguem-ne, a la nova època, i a través de la Càmera de Comerç, amb el Miquel, vull dir que hi havia també la Sílvia Garriga, que llavors ella treballava al Banc de Sabadell. Diguem-ne, es vam trobar, curiosament, diguem-ne, 4 gats. Perdona que t'interrompi. La Sílvia és la viuda del Pepe Baselga. No ho sé, ara no ho sé. Ella es deia Sílvia Garriga. La Sílvia és la viuda del Pepe Baselga, que s'ha mort avui. Uau! Així el vam conèixer. Jo ara no ho recordo. No em venia al cap. Sí. Vale. Hòstia. Ui, I'm sorry. No, em faig gran, també, Miquel, em faig gran, El més divertit va ser que amb aquest grup, amb aquests que sou aquí vosaltres, no, vàrem començar a fer la pubilla. Te'n recordes, Ferran, que vam fer la pubilla, vam fer diverses pubilles, no? Tant per Sant Jordi com per l'11 de setembre. I llavors un any, no sé si en recordeu, un any hi havia el Paradís Barcelona i hi havia el Tito Puente i Celia Cruz sopant. I ens vam enrotllar amb ells i, bueno, va ser molt divertit. Coses divertides d'aquestes que passen a Nova York, a Manhattan, no? Em recorden que el xef era el José Andrés, aquell temps. Sí. No, perdona, era el sous-chef. Encara no era xef. Però era ell, sí. Els germans Béjar, te'n recordes? Sí, home, l'Armand. I després va venir el Dorado Petit, si us en recordeu, el Dorado Petit, que van fer unes quantes festes molt divertides, i llavors la meva frustració més important va ser, durant la nostra, amb el Ferran, no? Va ser que, a part del Rogers Smith, vàrem anar insistint que volíem fer una botifarrada a Central Park, i vam anar provant i demanant, insistint, i no es podia fer foc, i al final vam haver de decidir, no es va poder fer la botifarrada al Central Park, ho sento. Escolta'm, Conrad, no vas portar també Carot Rovira una vegada? Ui! I el Colom, quan va guanyar Esquerra, no? Va ser un sopar, Ferran, va ser un sopar que cantaven els ganivets. Hi havia també
hi havia el Set Ales, l'Àngel Colom de Vic, de Pruit, exactament, de Pruit. Hi havia el Carot Rovira, hi havia l'altre que després va ser president, no me'n recordo el nom, que va ser president d'Esquerra Republicana, i llavors hi havia l'assistent del bisbe del Bronx, te'n recordes, aquell senyor de Navarra, Ferran? L'Anna, el padre Lana. El padre Lana. I allò, allò, els ganivets i les forquilles volaven. Però jo no vaig ser invitada en aquest sopar. Però també vau fer una reunió al Roger Smith, perquè no hem parlat del Roger Smith i el seu paper dintre del Catalan Institute. Hem de parlar del James Knowles, i també de la filla. I el Jordi Castelló. I el Jordi Castelló, correcte, que encara viu a Barcelona, per cert, el vaig reconnectar fa poc. Sí. I no podem oblidar que també vam portar amb en Jordi Pujol, el molt honorable. Gràcies a la Núria Casademont, que ja tenia uns contactes i de més, ell venia a Nova York per un tema econòmic i tal, i el vam portar al Roger Smith i va fer una recepció multitudinària on en Jordi Pujol es va adreçar a tothom i va ser algo espectacular. Realment, o sigui, en aquella època dels anys 90 van arribar molts catalans a Nova York, no? I nosaltres en el Casal o en Amics de Catalunya fèiem una funció principalment social, d'acollir tota aquesta gent que arribava mig perduda a Nova York, i era una època en què no existia el Facebook, no existia l'Instagram, no existia el Twitter, no existia res. I era molt important que tota aquesta gent que arribava allà perduda tinguessin un lloc on es poguessin connectar, on poguessin fer amics, on poguessin entrar en contacte amb la comunitat catalana, perquè tots venien amb molta enyorança i molts d'ells amb bona feina, amb hospitals i llocs importants, però necessitaven aquest lloc de contacte humà. I llavors va aparèixer la figura del James Knowles i de la Phoebe i del gran Jordi Castelló, que ens van obrir les portes de bat a bat al Roger Smith i allò es va convertir en casa nostra. I va ser un èxit aclaparador, fantàstic, perquè tots els divendres ens reuníem allà en plan happy hour a partir de les 5:30, a les 6 de la tarda, on omplíem, però a tope, la primera planta del Roger Smith. I allà, tots aquests, perquè la gent s'ho parlava uns als altres, els catalans, i escolta'm, que els catalans es troben en el Roger Smith els divendres, i llavors tots venien allà, i llavors la gent s'ajudava entre si a aconseguir aparcament, a buscar algú per compartir apartament. Quan acabàvem a les 9 del vespre ens anàvem a alguna discoteca o anàvem al Village a acabar de... Sabeu quines festes hi ha avui? Te'n recordes? Perdona? Tothom preguntant, sabeu quines festes? No té sentit. Ferran, James... Dic, tothom preguntant quines festes hi havia aquell divendres al vespre. Sí, tu em pots parlar molt d'això, Miquel, perquè tu eres un dels que les aprofitava més, aquelles festes. No entrarem en detalls, no? No entrarem en... Ferran, pots explicar una mica quina era la relació de James Knowles amb Catalunya? Com és que ell va prestar a Roger Smith a fer aquest paper? Ell sempre ha sigut un artista on li encantava les arts en general, li encantava... Ell a la planta baixa hi tenia una galeria d'art
on hi penjaven quadros i exposicions i tal, no? I ell, com a amant de les arts, era un enamorat de la cultura catalana, un gran enamorat de Catalunya. I bueno, quan se li va proposar... i ell sempre donava feina a estagiaris de Catalunya, sempre. Crec que, no sé si fins ara encara ho fa. Ell portava sempre bailets, nois i noies que els agradava el negoci d'hostaleria, restauració, i els donava l'oportunitat d'estar allà un any treballant i aprenent el negoci. O sigui, un enamorat de Catalunya. En el moment que nosaltres li vam proposar que tots els catalans es reunissin allà, encantat, encantat. Però per això, perquè ell era un artista i encantava tot el relacionat amb el modernisme de Catalunya i tot això, no? Ell era molt amic dels amos del Majestic. És que els Knowles sempre són una institució a Nova York, no? Però res del que s'ha fet a Nova York amb la comunitat catalana, res hagués sigut possible sense el James Knowles, sense la Phoebe Knowles, que ens van obrir les portes. El dia 5 de març, del 2001, en el Roger Smith, fundàvem la Penya Barcelonista. I allà s'iniciava a través d'una iniciativa de l'Eduard Llanes, va ser l'Eduard Llanes que va tindre la primera idea i ràpidament vam organitzar ja la Penya Barcelonista i tot un èxit. I això em connecta amb la Cèlia, perquè en aquella època nosaltres volíem veure els partits de futbol i la nostra única possibilitat era a través del satèl·lit Hispasat. I hi havia molt poca gent, hi havia molt pocs llocs a Nova York que tinguessin antenes parabòliques per poder veure. Ho havíem intentat en el Roger Smith, però no hi havia manera. I llavors ens n'anàvem a la 14, allà en aquesta casa d'Espanya, i a nivell de carrer, baixaves unes escaletes i allà hi havia un restaurant. No sé si encara és obert, però en aquell restaurant hi tenien un televisor... La Nacional. A la Nacional, a pesar del nom, doncs anàvem allà perquè era l'únic lloc per poder veure els partits del Barça. I grans records perquè menjàvem de meravella, perquè allà sabien cuinar molt bé bocates, tots els plats que feien allà eren meravellosos. Però quan tu has explicat aquestes històries, Cèlia, de la Nacional, de la Casa d'Espanya, m'ha portat bons records perquè allà eren molt benvinguts i a pesar que sempre hi havia algú del Real Madrid o del Corunya o així, però sempre els superàvem amb número i al final els fèiem callar, no? Però ens ho passàvem molt bé, molt bé. I bé, tenim tantes històries, perquè em suggeríeu en l'email de mencionar noms, perquè, per exemple, jo voldria fer referència a persones que han sigut clau en els anys 90. Per a mi una persona clau també ha sigut en Francesc Cervantes. El Francesc Cervantes va ser qui va crear... Ell havia estat a l'institut, com es diu? MTA? En l'institut d'aquest de Massachusetts. MIT.
Exacte, MIT. Brillant. I ell va crear el nostre sistema d'e-mail. I llavors, en aquella època, l'única forma que teníem de comunicar-nos eren a través de l'e-mail. I ja al començament del... Jo recordo que en l'any 2000 ja teníem 600 membres del Friends of Catalonia i que setmanalment els enviàvem la convocatòria i ens comunicàvem per organitzar els Sant Jordis, per els 11 de setembre, per fer les castanyades. Sempre que parlo de castanyades em tinc de recordar, per exemple, de la Jerònima. Perquè jo recordo amb la Jerònima, que era un crac, doncs a casa seva preparant castanyes i moniatos allà en el seu forn perquè després ho portaríem a la nostra trobada i tal. Perquè era tan important poder celebrar les nostres dates importants, no? I clar, com els deia? No, és que hem de preparar moniatos i castanyes. En el Roger Smith no sabien de què els estaven parlant, no? Però, bueno, doncs, amb el Francesc Cervantes, a la Duarianes, que ens va ajudar a crear la primera penya barcelonista, el Jordi Esteve, que després va ser el següent president de la penya barcelonista i que ho va consolidar en el Nevada Smith, que és on es trobaven allà i que allà on realment la penya barcelonista es va fer gran, no? Bueno, qui més? El Pol Fagès, la Marta Llobera, la Olga Fontanilles, la Emma Reverter, la Núria Casademont, la Marta Cayuela, en Jaume Soler, la Judit Duran, el Claudi... Carles Fonoll. Exactament, l'amic Fonoll. Que té un mèrit total amb la paciència amb els nens i fer les classes de català al Cervantes. Exacte. El Joaquín Aro, que també venia, el Miguel Alonso, el Marc Carreras, en fi, i tanta gent. Jo no vull quedar malament amb gent perquè, bueno, la Marta Guitar, que tu també ja hi eres en aquella època, no? I, bueno, la Marianne, en fi, tanta gent. I tu, Miquel, que venies a totes les celebracions que fèiem allà, no? Ens heu d'explicar les festes del Miquel, això queda per una altra entrevista. No, té que ser ell. Però és que en aquella època ens divertíem molt. No és com ara vosaltres, que sou un exemple per nosaltres amb totes aquestes activitats culturals, d'ensenyament del català, oi, Núria? Núria, que feu una feina extraordinària ensenyant la llengua i tal. En aquella època l'important era trobar-se, fer pinya, fer catalanisme i passar-nos-ho molt bé, no? Fins i tot, jo vull recordar-vos també que a les festes que fèiem cada final d'any, on jo recordo que anàvem a trucar a les portes de Lladró, de Bra, el Patricio Barriga, te'n recordes? Perdona? Patricio Barriga, el de Fagor. Sí, el de Fagor. Havíem anat també a veure, no sé si eren els de Spanair. L'Armando Gavidia, de Freixenet. L'Armando Gavidia. Jo estava en el seu apartament. I Jovell Camps, que ens regalava el cava. Exacte. Ens havia regalat cava, i els de Freixenet de Califòrnia, i llavors la Marimar Torres, de la Casa Torres de Califòrnia, de Sausalito. Ens enviaven el vi i el cava gratis per celebrar les festes. L'hòstia, tio. I al final d'any... La Marimar Torres. I els de l'Ole, cal dir també, el Conrad.
ens havia donat... Perdona, què dius, Marta? Tinc que dir que en Conrad ens va arribar a donar una quantitat de menjar. Jo recordo, cada vegada que hi havia alguna cosa, arribava en Conrad amb embotits, olives, de tot el que us pugueu imaginar. Sempre, sempre. Galetes, jo què sé, un munt de coses. Durant anys. Jo crec que això no es pot oblidar. No es pot oblidar. No es pot oblidar. Amb el Ferran, l'única cosa, aprofito, tinc molt mala cobertura i a més sento, ja m'he fet gran i perdo la... Totes les coses es van espatllant com el cotxe. Però una cosa sí que voldria recordar que va ser una aventura, bueno, una aventura, va ser un esdeveniment històric perquè vàrem connectar amb l'ambaixada d'Andorra de l'ONU, amb el Juli Minoves, que llavors era l'ambaixador andorrà, Juli Minoves, l'ambaixador andorrà a l'ONU, i gràcies a l'ambaixada d'Andorra, en Ferran i jo ens van convidar a una recepció i vam tenir l'oportunitat de tenir una reunió amb el president, el secretari general no hi era, però ens vam reunir amb la vicepresidenta general, que era una senyora canadenca. No me'n recordo el nom, però va ser un acte molt maco, molt intens, molt històric, no? Te'n recordes, Ferran? Sí, va ser molt emocionant perquè ens vam fer una visita dintre de la ONU, vam veure l'Assemblea General, en fi, va ser espectacular, perquè representàvem a la comunitat catalana. Exacte, sí. Sí, senyor, sí, senyor. És l'única vegada que he estat a l'ONU, Ferran, no hi ha anat mai més. Jo tampoc. Sí, va ser realment uns anys espectaculars, però res del que vam fer hauria sigut possible sense tots vosaltres, o sigui, sense la participació de tots aquests centenars de catalans que participaven de les nostres activitats i que ens animaven a fer més coses. Jo els hi dic molt més amb ells que res més. El que jo vaig arribar a divertir i el sensacional que van ser aquells anys no té nom. Era un esport molt comú, de tots plegats i sense ningú voler fer més que els altres, no? Hi havia un esperit molt positiu, molt maco. Total. Si puc fer un incís, només sí que és veritat que he de dir que la manera de treballar col·laborativa i cooperativa, la veritat és que és l'herència que ha quedat, perquè realment amb la Junta tots treballem, no és només el president que fa coses, sinó que organitzem tots junts, tots els actes i els esdeveniments. Només dir que el Roger Smith encara és el nostre centre de trobada. Vull dir que és una herència que ha quedat de vosaltres. I, de fet, en Pere Sánchez Frigola, que és el vicepresident del Catalan Institute, és el gerent del Roger Smith, ara. I és allà on centralitzem moltes de les nostres activitats a Nova York. El Joan Saavedra... I continuen arribant els bailets, com diu el Ferran, diguem, de Catalunya per fer els estages. El Joan Saavedra, que va ser el president que ens va vindre a continuació, va intentar... De fet, va sortir del Roger Smith, i va ser un gravíssim error, perquè volia tindre una certa independència i tal, però jo em vaig fer creus, no ho vaig entendre mai, perquè és que en aquella època, fixeu-vos que totes les festes que fèiem, tots els divendres... Ferran, t'haig d'interrompre, perquè no té res a veure amb el Joan Saavedra, això. Ah, no? Què va passar? No, en absolut. I precisament ho estava pensant. L'única raó per la qual ens vam desconnectar del Roger Smith va ser perquè en Jordi Castelló va marxar. Ell era el nostre enllaç principal. Al marxar el Jordi, el va reemplaçar una noia que, si no recordo malament, em sembla que es deia Marta Rodríguez, que no tenia res a veure amb la cultura catalana, crec que era sud-americana, i per tant ella no tenia cap relació ni sabia que hi havia hagut aquesta connexió entre els catalans i el Roger Smith, i per tant
quan se li va demanar amb ella de que necessitava una sala per fer això, una sala per fer allò, ella deia, però qui sou vosaltres i per què us hem de deixar sales i per què... I van haver-hi, doncs, no recordo exactament quant temps va ser, però que el problema era aquest, que havíem perdut de cop i volta la connexió amb el Catalan Institute. I era tan difícil que sí que d'alguna manera es van continuar fent coses però sense el Roger Smith i va ser fins que vam agafar el toro per les banyes i vaig dir que, escolta, si la Marta aquesta no sap qui som, jo vaig anar personalment amb la Phoebe i li vaig dir, Phoebe, tu no recordes que nosaltres estàvem íntimament relacionats amb vosaltres i tot i ens agradaria molt recuperar això? I la Phoebe, i va ser gràcies a això que després ens vam tornar a connectar amb el Roger Smith, però el Joan Salavera no té res a veure amb això. Va ser com coses de la vida, que va marxar el Jordi i realment només hi havia el Jordi que ens connectava amb allò. La resta de gent del Roger Smith, com aquell qui diu, no sabien res de nosaltres. Gràcies per la informació, Marta. Però no va ser perquè el Joan ho volgués, ni molt menys. Al contrari, que dèiem, ostres, hem de recuperar el Roger Smith, perquè és que si no on anem. Era molt difícil ser nòmades aquells anys, perquè qualsevol cosa que fèiem havíem de buscar un lloc. Sí. Van així, això, van així. Perdoneu, però... Al maig del 2001 jo ja me'n vaig anar cap al Brasil, i llavors, clar, ja em vaig desconnectar, ja no coneixia els detalls. Perdona, Conrad, endavant. Perdoneu, però ara us haig de deixar, a part que intento escoltar-vos, però m'ho he passat pipa i demano, sisplau, a l'organització que fem un altre Zoom, però aquesta vegada els que estem encara a Nova York ens trobem el Roger Smith i fem un super Zoom des del Roger Smith i ens ho passem bé una altra vegada. Sí, tant. T'estimo molt i us trobaré molt a faltar. Fins aviat. Adéu-siau. Gràcies, Conrad. Fins aviat. Gràcies, Conrad. Fins aviat. Sé que estaríem parlant hores i hores perquè, a més, teniu coses molt interessants per dir i, a més, crec que hem aconseguit en aquesta horeta llarga que hem estat pintar el que és ben bé el retrat de la comunitat catalana d'aquí de Nova York des dels moments històrics que parlava la Cèlia amb tots i cada un dels responsables del Friends of Catalonia i del Catalan Institute. Però, si us sembla, a no ser que vulgueu acomiadar-nos d'alguna forma... Marc, moltes gràcies i volia contestar a la pregunta de la Marianne Newman sobre les meves festes. L'última que vaig canviar de pis, va vindre la policia 2 vegades. Una em van preguntar si coneixia l'amo del pis, sabia qui era. Ens van preguntar 60 ampolles de xampany i 25 litros de caipirinhas. Jo us explico la multa que em van fotos de l'edifici per netejar. Ho sospitava, Miquel, ho sospitava. Però ets el meu heroi, Quan sigui gran jo vull ser com tu. Veig que ens en vam perdre algunes de coses, Marc, moltíssimes gràcies per ficar això junts, Gràcies a vosaltres perquè de debò ha sigut un plaer escoltar-vos. A més, aquest efecte que us teniu els uns als altres, això crec que és molt bonic i crec que és una de les lliçons d'aquestes comunitats catalanes. Crec que és el principal valor que tenim i que crec que el Catalan Institute el que farà és perpetuar-ho. O sigui que moltíssimes gràcies a tots i res, espero que ho puguem tornar a repetir perquè ha sigut, de debò, brutal. Molt bé. Escolta'm una cosa, Marc, com a suggerència. No sé si la institució, com a institució, voleu fer alguna cosa pel tema del Baselga. Ok, parlem amb la Marianne. Marianne, parlem-ne, ok? Ho dic perquè és una pena, però és una... Jo no sabia, Miquel, ara. I ell, el que li deia abans, la Sílvia Garriga, que el seu pare era dels fundadors del Sabadell, és la dona, ara viuda del Pepe Baselga. Sílvia Garriga. Marta, m'ha fet molta il·lusió veure't, sents? Guitart? Igualment. Jo també tinc molts records d'aquella època, sobretot, si ho hagués de resumir, el mateix que has dit tu, Ferran, i heu dit tots, que ens ho havíem passat, però molt bé. Doncs ara ho intentarem recuperar, mantenir aquella alegria.
Moltíssimes gràcies, Cèlia, per tot. Si necessiteu algun coaching, Sí, i tant. Comptem amb tu. Comptem amb vosaltres. Ferran, per acabar. Compto vosaltres, sí. Per acabar i perquè estiguis tranquil, el Barça guanya 0-3, em diuen. Quasi un dena ho estic gravant. M'acaba de xafar la guitarra. És que, precisament, heu tingut que organitzar... Jo soc fanàtic del Barça perquè encara soc... No ho havíem vist. Soc vicepresident de la penya barcelonista aquí a São Paulo, a Brasil, no? I dic, hòstia, han tingut que muntar aquesta reunió el dia i l'hora que juga el Barça. Me caso un dena, ho estava gravant. La propera vegada ho hem de mirar, això. I també em sembla que donaven no sé quins premis cinematogràfics a Catalunya, oi? També tens raó. Els Gaudí, sí. Vull dir que ha coincidit una pila d'esdeveniments. Però, bueno, gràcies per prioritzar. I gràcies, encantada de veure'us. I gràcies per assistir. Ha estat molt interessant i és un orgull, diguem-ne, agafar la torxa de tots aquests anys, de tot el que heu fet vosaltres amb el Catalan Institute i amb el Friends of Catalonia. So thank you so much. All right. Gràcies. Una abraçada a tots. Take care. Ferran, m'ha agradat molt veure't i espero que les teves classes de català vagin bé. No sé si les has estat fent. De moment tinc tot el material i algun alumne, però és que amb aquest tema de la pandèmia ho hem tingut que parar. Sí. No, jo pensava, dic, mira, igual pensava en tu de vegades, dic, com li deu anar, no? Perquè m'has dit que eres a São Paulo, oi? Sí. Al Brasil? A São Paulo. Sí. Perquè recordo quan ens vam trobar... Com dius? Sí, no, dic que moltes gràcies pels teus consells. Sí, ens vam trobar el dia del concert del Joan Dausà. Exacte, sí, me'n recordo. Sí, ja me'n recordo, sí. Va estar força bé i, en fi, me n'alegro. Però potser ara doncs no és un bon moment, però just ja fa un temps d'això. Les vas començar, les classes, en un moment donat o no? Vaig trigar, però la veritat és que no, ho tinc en plan petit comitè.